La fàbrica de vidre Sotibèrica, que produeix tubs de vidre farmacèutic des de 1953, ha comunicat la seva decisió de tancar la planta situada a Sant Adrià. La intenció és començar el procés de tancament aquest estiu, el que suposaria l'acomiadament dels 112 dels 127 treballadors que té en plantilla. Ens explica el cas el president del comitè d'empresa, Jaume Òdena. En abril se'ns va comunicar el tancament de l'empresa. Aquesta empresa porta des de l'any 53 funcionant a Sant Adrià, amb uns beneficis actualment que estan un 20% de sobre del plan que té el grup. Estem per sobre, vull dir, treballant amb un producte que funciona molt bé, i en part un dels problemes és aquest, que com tenim un producte que funciona molt bé, se'l volen emportar cap a una de les factories que tenen a Alemanya, on fabriquen altres coses que no funcionen tan bé. Des de que es va conèixer aquesta decisió, els treballadors i treballadores de la fàbrica han portat a terme diverses mobilitzacions per evitar el seu tancament. La companyia, per la seva banda, argumenta que les inversions requerides posen en perill la seva competitivitat, alegant causes productives, organitzatives i econòmiques. Per això es vol portar la producció a la planta de l'empresa que té a Alemanya. Aquests dies, per tant, s'estan portant a terme les negociacions que busquen, com a primera mesura, evitar el tancament de la fàbrica Sant Adrià, que dona feina a veïns i veïnes en major part del Barcelonès Nord. Tenim el suport, com podeu veure, de tota la plantilla de jubilats que han treballat aquí tota la vida, perquè això, com us hem dit, funciona des de l'any 1953. Jo puc posar el meu exemple, perquè n'hi ha molts com jo. El meu pare, jo quan vaig néixer, el meu pare ja treballava aquí, jo he treballat aquí i el meu fill ja estava treballant aquí, o sigui, podeu imaginar, i com jo, som un gran percentatge de la plantilla. Podeu imaginar com, de la manera que ens arriba a afectar aquest tema. En aquest moment ens trobem exactament a la meitat del pla que tenim de negociacions. El pla de negociacions és d'un mes, de 30 dies. Les negociacions van començar formalment en l'empresa el dia 12 de maig i tenim de pla fins al 12 de juny. Ara en aquest moment estem, com dic, a la meitat de negociacions i les postures encara estan molt allunyades. Per nosaltres l'important seria que la fàbrica, que l'empresa pogués continuar aquí a Sant Adrià i tenir les 112 famílies puguem continuar aquí, però ho veiem molt complicat, ho veiem molt difícil. Estan molt segurs que se la volen endur. I si se l'enduen, el que volem és sortir el menys perjudicats possibles, i més sapiguem quina és la situació actual aquí dintre i a l'entorn que ens trobem. I encara estem molt lluny d'arribar a poder aconseguir un acord. El següent pas són les negociacions en la mediació de l'inspecció de treball, tal com ens explica Blas Sánchez, assessor del sindicat UGT. Vamos a ir a negociar al Departament de Treball. Hasta ahora hemos negociado en la empresa, pero no creíamos que fuera lo más adecuado porque no era el resultado que nosotros pretendíamos. Nosotros estamos intentando, como principio, que los puestos de trabajo queden en Barcelona o aquí en San Adrián, pero como vemos que la legislación que hay actualmente no nos lo permite porque les da la razón a la empresa, aunque las causas que están aduciendo no nos las creemos, lo que queremos es llegar a un acuerdo. ¿Y en qué sentido? Un acuerdo que no perjudique a ningún trabajador, aunque perder el puesto de trabajo ya les perjudica. Por lo tanto, queremos un acuerdo en las condiciones como mínimo que llegaron en la empresa que tenemos al lado, que se llama Shot Trevisa, que además es del mismo grupo. En ese momento, que habían pérdidas en la empresa, que hace 6 años, se llegaron a unas condiciones muy favorables para los trabajadores. Por lo tanto, nosotros actualmente queremos eso. D'altra banda, aquest dilluns 26 de maig s'ha aprovat en el ple municipal de Sant Adrià una moció conjunta en la qual tots els grups municipals donen suport als treballadors de la fàbrica. De fet, molts regidors i regidores han estat presents en la mobilització d'aquest dimarts.